La fruitera ja se n'ha anat, sense fruita al mercat s'ha quedat. I això és un problema gegant, doncs de postre no tinc ni un gelat. Però vull menjar algú dolç per acabar el meu àpat. No vull pensar que ja no menjaré fins berenar. Algú dolç, sempre dins de la meva panxa. Algú dolç, sempre serà una bona opció. No més sal, ja en tinc prou amb el que hi ha a la taula. No més sal, t'has passat amb el que hi tinc al plat. No ho puc evitar, tampoc demano tant. Pot ser una cirera, pera, poma o pinya, o potser algú més dolç com un simple bombó. Només vull menjar postre, tampoc ha de ser un dramón. Algú dolç, sempre dins de la meva panxa. Algú dolç, sempre serà una bona opció. No més sal, ja en tinc prou amb el que hi ha a la taula. No més sal, t'has passat amb el que hi tinc al plat. Algú dolç, algú dolç, sempre dins de la meva panxa. Algú dolç, sempre serà una bona opció. No més sal, ja en tinc prou amb el que hi ha a la taula. No més sal, t'has passat amb el que hi tinc al plat.